Des de fa anys l'Institut La Garrotxa participa en programes de mobilitat internacional enviant alumnes a realitzar les pràctiques en empresa a l'estranger. La gran acollida d'aquest programa de mobilitat entre l'alumnat i el bon resultat que anem obtingut amb les experiències ens han pes aquest any a doblar l'oferta de places per realitzar aquestes pràctiques a l'estranger. De manera que aquest estiu 18 alumnes marxaran a realitzar aquestes estades dins del programa Erasmus+. Són alumnes de les diferents famílies professionals de l'Institut, són tècnics de jardineria, tècnics agraris, elèctrics, mecànics, de patronatge i moda, d'automatització i auxiliars d'infermeria, que realitzaran estades entre un i dos mesos en diferents països de la Unió Europea. La potenciació, l'aposta de l'Institut per la Mobilitat s'entén des de el punt de vista del mercat, de les exigències del mercat laboral, que cada cop més demanen que els tècnics doncs tinguin coneixements d'una segona llengua estrangera i també valoren molt positivament l'enriquiment que suposa doncs, el conèixer una realitat professional i un entorn professional diferent del d'aquí. Jo fins fa relativament poc tot això era nou per mi, el tema d'FP i l'especialització a l'hora de buscar un treball, tot relacionat amb aquest món, ja que vinc de batxillerat. I també mai m'hagués esperat que un Erasmus l'hagués pogut fer en FP, ja que jo em pensava que això només es feia a batxillerat, a universitat i estudis d'aquest grau. Me'n van informar d'aquest Erasmus que podia anar a fer pràctiques a fora gràcies a, em sembla que a l'Eduard, que podia anar un parell de mesos a Gales, Nice, per ser més exactes, una estada de dos mesos on podria fer pràctiques a una empresa que es deia Wal Colmonoy, en què fan peces on te fan peces amb precisions de mil·limètriques, ja fetes pel sector de l'automobilisme, de petrolieres, ja unes coses més tècniques. Ja. Un cop vaig anar cap allà, tot el tema relacionat amb l'anglès barrejat amb el que estic estudiant, em va ser una mica difícil, primer de tot, perquè moltes paraules en anglès no havia sentit mai. És un vocabulari en anglès tècnic, com per exemple homing, lead, tot relacionat amb torns, fresadores, diferent, bueno, el que he dit, vocabulari tècnic, el qual vaig anar aprenent al llarg dels dos mesos que vaig estar allà, gràcies també al bon companyerisme que vaig tindre per part de la gent que em vaig trobar. I bueno, els dos mesos allà se'm van fer bastant curts, bàsicament perquè per mi va significar ja un, com ho podria dir, com començar una nova vida, com aquell que diu, ja has acabat d'estudiar, teoria no, encara me'n queda un any, però poder utilitzar els meus coneixements que havia après durant el primer any d'aquest grau superior que estic cursant actualment. I bueno, un cop acabada l'estada allà, després de dos mesos, al tornar i començar de nou el segon any d'aquest grau, el que vaig decidir va ser començar pràctiques ja el més aviat possible. Així ja treure-me'ls de sobre i poder acabar el cicle B i ja planejar buscar feina per més cares a l'estiu i quedar-m'hi. Per tot això, es va canviar quan a l'empresa en què vaig començar a fer pràctiques va veure en el meu currículum que havia estat fent pràctiques a fora de l'estranger amb aquest programa d'Erasmus+. Ja que això em comportava un anglès tècnic, com aquell que diu, un vocabulari especialitzat en el meu sector,
i conseqüentment, l'anglès. Poder estar visquent allà 2 mesos m'ha comportat perdre bastanta por al parlar anglès amb gent nativa anglesa d'allà i alhora poder aprendre una sèrie de coneixements a l'hora de treballar amb això, el sector de l'automatització i robòtica industrial, el qual va ara mateix, al acabar les pràctiques en aquesta empresa, al veure'm interessat per aquest sector, bueno, per tot aquest treball i això, m'han ofert la possibilitat d'un contracte de mitja jornada, així és compaginant-me per les tardes els estudis que estic fent aquí i pels matins anant a treballar allà, i si tot va bé, quan acabi aquest curs, que l'acabaré ara a finals de maig, ja m'agafaran la jornada completa i, si tot va bé, i així és poder ja entrar en una empresa en què m'estan ensenyant molt també i és especialment amb el que m'agrada, bàsicament.